Ja saben de què tracta aquest tema, no? Sobre l'angina i l'infart. Potser tothom ja ha sentit parlar d'aquestes coses, però segur que tenim moltes dubtes, no? Intentaré centrar el tema en explicar-los una mica sobre com reconèixer l'angina i l'infart, quines són les causes, què hem de fer si tenim un dolor al pit i després una mica molt per sobre pautes de tractament que fem en pacients que les pateixen i mesures de prevenció secundària que veureu que són gairebé la meitat de la xerrada i que crec que són les més importants. Bé, el cor, com podeu veure aquí el dibuix de l'esquerra, que està fet un dibuix una mica més abstracte, és com el motor d'un cotxe. És el cor, el que fa és la funció de motor de tot l'organisme i el que permet és que tota la sang que circula per l'organisme pugui ser bombejada a través del cor a arribar a tots els òrgans i a tots els teixits. Aquí tenen un dibuix de com és el cor per dins, sobretot diré molt poques coses d'anatomia, però perquè els hi soni alguna de les cosetes que després anirem dient. Les aurícules, que són aquestes dues que estan aquí, tenim dos costats en el cor, sempre li donem més importància al costat esquerre, que està al revés, sempre nosaltres parlem al revés als metges perquè els tenim al davant. Llavors, l'esquerra per nosaltres és aquesta, quan parlem del cos del pacient, i aquestes són les cavitats dretes del cor, l'aurícula i el ventricle, ventricle dret i ventricle esquerre. I normalment ja veuran que quan tenim un infart el problema principal se'ns dona en aquest múscul dels ventricles, sobretot del ventricle esquerre. D'aquests ventricles surten unes artèries del cor. Les artèries i venes, com saben, són les que porten la sang, que el cor bombeja i les porten cap als teixits, aquestes artèries. Doncs diem que a les artèries del ventricle dret surt una artèria que és la pulmonar, que va cap als pulmons i porta tota la sang envellida, no oxigenada, cap als pulmons perquè capti oxigen i després la retornen cap al costat esquerre del cor a través d'aquestes venes pulmonars, van a parar al ventricle esquerre i surten per l'artèria aorta. I aquesta artèria aorta, aquesta que està aquí en color taronja, és l'artèria principal del cor. És l'artèria de la qual surt la sang del cor i anirà a distribuir la sang cap al cervell, cap als braços, cap al tòrax, cap a l'abdomen, tots els òrgans, extremitats, etc. I les artèries coronàries també sortiran d'aquesta artèria aorta per aquí, com ara veuran. Llavors, com arriba l'oxigen a les cèl·lules? Llavors, doncs a través d'aquest sistema circulatori fet tot de venes i artèries. Normalment representem les artèries en color vermell, que és sang oxigenada, rica, i la sang envellida, que ja no té oxigen, que ja són les restes dels teixits, va en blau i acostumen a ser les venes, que pugen des de les cames i arriben cap al cor. És que cada cop que toco això vermell se'm passa una diapositiva. Farem per aquí. Llavors, aquest és el sistema circulatori. Parlarem tota l'estona, molta estona, d'artèries, sobretot l'arteriosclerosi i tot el que se'ns produeix amb els factors de risc cardiovascular es produeix en aquesta cosa vermella, en aquests tubs vermells, que són les artèries. Com dèiem, la circulació del cor es diu circulació coronària, són les artèries coronàries. Les artèries coronàries són les artèries que porten la sang en aquest cor. Principalment nutreixen tot, però les més grosses van a nutrir la zona dels ventricles, que ja els he anunciat abans, que eren la part més important del cor. També tenim una coronària dreta i una artèria coronària esquerra. Sempre parlem d'aquests dos costats en el cor, però diguem-ne que l'esquerra és el més predominant de nou, amb la qual cosa l'artèria coronària esquerra també està més desenvolupada. Neix de la part més inicial d'aquesta artèria aorta, amb tota la sang que acaba d'arribar del cor, que prové prèviament dels pulmons ben oxigenada, i porta la sang a través d'aquestes artèries. Aquest és el tronc comú esquerre, que després es dividirà en l'artèria descendent anterior, que és una de les principals. Si un té un infart a l'artèria descendent anterior, és un dels pitjors llocs on el pots tenir.
l'artèria circunflexa, que és aquesta que acostuma a ser més petita, tot i que hi ha un 30% de la població que la té més desenvolupada. Aquí tenim variants anatòmiques, no tots tenim les artèries al mateix lloc i es bifurquen de la mateixa manera, però l'esquema més general és aquest. I després d'aquest cantó surt l'artèria coronària dreta, que irriga més la part dreta del cor i la part inferior del cor, que diem. Llavors, quan parlem d'angina i infart, moltes vegades no sabem si són sinònims, si són coses diferents, què són? Doncs en realitat són com dos extrems de la mateixa malaltia. La malaltia que engloba l'angina i l'infart de cor és la cardiopatia isquèmica. Té aquest nom tan raro, però segur que han sentit a parlar d'isquèmia miocàrdica, cardiopatia isquèmica. Doncs aquesta cardiopatia isquèmica és la malaltia que engloba l'angina i l'infart. Llavors, nosaltres podem tenir un cor sa, com aquest d'aquí, que amb el pas dels anys i amb coses que li van passant i factors de risc que van tenir, més l'herència que et portem nosaltres, acaben desenvolupant una malaltia cardíaca, una cardiopatia isquèmica, i és quan ens apareix l'angina de pit. L'angina de pit, com ara veuran, és un símptoma. En realitat, angina de pit vol dir un dolor al pit amb unes característiques especials, però és un símptoma, bàsicament. Hi ha gent que fa angina de pit i que no s'infarta mai, però hi ha gent que s'infarta de cop sense haver tingut una angina prèvia, sense haver tingut un avís previ. Diguem-ne que l'infart és l'extrem més greu d'una angina de pit. I tot això és la cardiopatia isquèmica. Llavors, l'angina de pit es defineix així, és un dolor toràcic que es produeix quan no arriba al múscul cardíac la sang suficient que aquest necessita. No necessitarem la mateixa sang si estem en repòs o descansant o dormint que si hem d'anar a córrer o si anem carregats de pes. Si hem de fer un esforç com aquest, necessitem més sang. Llavors les artèries del cor es dilaten i porten més sang. Si resulta que aquesta sang no arriba suficient, sí que és veritat que van passant les diapositives soles en algun moment, sí, és alguna cosa de la configuració del PowerPoint. Doncs no arriba la sang suficient en aquest múscul cardíac, és quan tenim la isquèmia miocàrdica i això és el que motiva l'angina de pit. Si aquesta isquèmia miocàrdica, si aquest temps que el múscul del cor està sense rebre prou sang és prou perllongat i dura bastants minuts, al final les cèl·lules del cor es moren. Quan es moren les cèl·lules del cor parlem d'una necrosi cardíaca, d'una necrosi miocàrdica, i això és un infart. L'infart es dona quan l'angina de pit dura tant que les cèl·lules ja comencen a morir-se en el cor i per tant ja entrem en un procés que hi ha una part que ja és irreversible. Una cèl·lula morta ja no torna a viure. Doncs diguem-ne que és important el temps. En aquesta malaltia és molt important el temps perquè hem d'actuar abans que es morin les cèl·lules i es produeixi l'infart, sempre que puguem, esclar. Quines són les causes d'aquesta angina i de l'infart, d'aquesta cardiopatia isquèmica? Doncs les causes fonamentals és l'arteriosclerosi. L'arteriosclerosi, que això segur que també n'han sentit a parlar molt, que és fonamentalment que aquesta és una artèria vist en gran, un tall d'aquest tros de coronària, com hem vist abans, l'artèria aorta amb la seva artèria coronària esquerra, amb la seva descendent anterior, aquest té aquí un camí més estret. Doncs aquest camí més estret, més embossat, més obturat, està generat per una placa de colesterol, que és l'arteriosclerosi. A vegades, sobre aquesta placa de colesterol es forma un coàgul de sang, que això apareix de manera sobtada, molt més repentina, i aquí és quan tenim un infart, el que també diem una síndrome coronària aguda. Jo els hi vaig donant paraules perquè els hi vagin sonant, però no s'atabalin en tants conceptes. Per tant, hem dit que l'arteriosclerosi és la principal causa d'aquesta angina de pit i de l'infart de miocàrdic. I quan es produeix aquesta arteriosclerosi? Doncs quan aquí tenen el tall d'una artèria coronària, que normalment la veuen aquí molt vermella, llisa, brillant. Aquesta és una artèria d'una persona jove, sense cap factor de risc cardiovascular. A mesura que va passant el temps, i depèn d'aquests factors que després veuran que intervenen, se'ns acumulen plaques de colesterol en aquesta capa. Per aquí dins circula la sang. Per aquí on els hi senyalo circula la sang. Veuen que quan comença a créixer aquesta part de colesterol
passarà menys sang. És com una tuberia que se'ns comença a estrènyer. Com més colesterol se'ns passi, més estret serà el camí i arriba un moment que la sang pràcticament no arriba, o que potser arriba suficient sang quan estem tranquils, dormint, en repòs, però que a la que fem un mínim esforç, el cor demandarà més sang, no n'hi arribarà i ens farà mal perquè tindrem isquèmia miocàrdica. Llavors són plaques de colesterol, fonamentalment. Per això els he posat aquest dibuix, que crec que era bastant gràfic. Quins són els factors de risc que ens generen aquesta arteriosclerosi? Doncs una mica queden aquí representats l'obesitat, per una altra banda la manca d'exercici, el sedentarisme, l'estar moltes hores al sofà mirant la tele, això és perjudicial, això genera arteriosclerosi, totes les begudes sucrades, tots aquests sucres d'absorció ràpida, com tenim aquí, aquests pastissos, aquests dolços, bolleria, gelats, etc., pizzas, hamburgueses, tot el material que té molt sucre d'absorció ràpida, molt colesterol, molt greix i el factor de risc, un dels motius d'això és aquest, el sedentarisme i la vida més tranquil·la i la dieta poc adequada. I un punt molt important que l'he volgut posar separat del dibuix, el tabac. Veurem que farem molt èmfasi sobre el tabac. El tabac és un dels principals causes d'aquesta arteriosclerosi i, com veuen aquí de nou, l'artèria està neta, però a mesura que anem sumant aquests factors es va depositant més colesterol aquí, més colesterol, fins que veuen que la tuberia està ben estreta i ben escanyada. Aquí també això queda representat, això diguem-ne que seria un tall una mica més anatòmic, com si poguéssim agafar una artèria del cor i obrir-la i mirar-la al microscopi i està aquí dibuixada. Però el que veiem és que, de nou, la part que primer es danya es diu endoteli, que és aquesta primera capa, que és la que està en contacte amb la sang. Tota la sang que passa en tant de sucre i tant colesterol, les pujades de tensió, el tabac, danyen aquest endoteli. Aquest endoteli, a mesura que es danya, s'inflama i és quan comencen a arribar cèl·lules inflamatòries i molt colesterol. A mesura que va arribant més colesterol, aquesta placa va creixent i arriba un moment que la placa es trenca. Quan aquesta placa es trenca és quan es forma aquest coàgul de sang i és quan tenim la síndrome coronària aguda o un infart de miocardi. Aquí tenen un tall que correspon, aquestes dues fotos corresponen a peces d'autòpsia, és a dir, que aquí al malalt no li ha anat molt bé. I el que es veu és que una d'aquestes artèries del cor, veuen que aquest és el camí per al que ha de passar i això blanc és el greix. Veuen quin aspecte com de greix, com quan un obre un pollastre? Exactament igual. Doncs tot aquest greix està ficat aquí i està tapant aquesta llum i no deixa passar la sang. Això ens produiria una angina de pit, però no obstrueix molt i llavors seria una angina de pit com suau, estable, que apareix a grans esforços i això ho tenim pràcticament tots. Diuen que a partir dels 20-30 anys tots comencem a tenir plaques de colesterol en totes les artèries de l'organisme, o sigui que en tenim unes quantes ja. Llavors, quan arriba el moment que això es trenca, aquesta placa que es trenca i que es forma aquest coall, veuen que ja es veu amb aquest aspecte negrós, i això és la sang coagulada, i aquí hi ha hagut un infart o una síndrome coronària aguda. El primer que va definir l'angina de pit, això no és nou, és una malaltia que ha estat sempre, però qui ho va reconèixer va ser Heberden en el segle XVIII i va descriure l'angina de pit d'aquesta manera. Existe una enfermedad del pecho caracterizada por síntomas peculiares y violentos de gran importancia por el peligro que encierra, no del todo rara y de cuya existencia no he encontrado ninguna mención entre los autores médicos. Su localización y la sensación de estrangulación y ansiedad que la acompañan hace que no sea impropio denominarla angina de pecho. Los que la padecen suelen ser atacados mientras caminan y más particularmente cuando lo hacen después de comer, por una sensación dolorosa que de continuar o ir en aumento parecería como si la vida se escapara. En cuanto se detienen, el malestar desaparece. Aquesta frase que sembla així molt de pel·lícula, molt de novel·la, però crec que retrata molt bé el que és una angina de pit. Realment, els pacients amb angina de pit ho expliquen així. Quan fa més fred,
quan acaben de fer una digestió més pesada, quan han d'anar més ràpid, si s'ajunten ja tots aquests elements, és fàcil que es desencadeni una crisi de dolor al pit i d'angina de pit. Com és el dolor de l'angina de pit? Doncs és un dolor que és típicament opressiu, com un pes. La gent que ho ha patit ho explica com si em posessin una llosa aquí sobre que m'aplasta tot el pit. Normalment acostuma a ser en el centre del pit i que acostuma a pujar per darrere de l'esternó i se'ns posa cap a les barres, com una sensació com d'estrangulament. I després, en alguns casos, irradia cap als braços, cap a les espatlles i cap a la cara interior de l'avantbraç i del braç. Això no sempre és així. Hi ha malalts que els hi fa mal l'esquena, hi ha malalts, sobretot els infarts inferiors, que els hi fa mal la panxa, altres es maregen, però el més típic és tenir un dolor d'aquestes característiques. Acostuma a acompanyar-se de suor freda, de nàusees, ganes de vomitar i sensació de falta d'aire i fins i tot quan és un infart de mort imminent. El dolor de l'angina de pit normalment ja els he dit que augmenta quan un fa un esforç. Millora i desapareix la majoria de vegades quan un descansa, reposa o s'estira absolutament perquè el cor necessita més sang, com ja els he explicat. Però dura uns minuts. Normalment aquests dolors, que són com una ganivetada, com una punxada, com si enclavessin una agulla aquí, que es diu moltes vegades, no acostumen a ser angines de pit. Aquests dolors potser més aguts i més intensos que ens preocupen no són angines de pit. És un dolor que, ho he volgut representar aquí, que quan comença a poc, va pujant, arriba a un punt màxim i després va baixant també a poc. I amb això t'hi estàs uns 5-10 minuts. Si això va a més, si dura normalment més de 15 minuts, o això apareix en repòs, estar en el llit estirat, un dolor que et desperta, això acostuma a ser més un infart. Però el dolor és similar. El que en canvia és el lloc on se't presenta, la intensitat del dolor i el malament que et trobes. Llavors, què hem de fer si tenim una angina de pit? Aquí els he posat unes imatges que tots podran trobar en aquesta pàgina del GenCat de la Generalitat de Catalunya, que probablement ja coneguin, i que són unes recomanacions que ens expliquen una mica què hem de fer quan tenim un dolor d'aquestes característiques. Què hem de fer quan tenim un dolor al pit? I aquí diu: truquem al 112. Llavors, això també és variable. Davant d'un primer episodi de dolor de pit, clarament un no ha de perdre el temps i ha d'avisar. Si és una punxada com aquella que dèiem, que passa en segons, això no té cap mena d'importància. Però un dolor d'aquestes característiques, opressiu, davant del pit, que puja cap al coll, va cap als braços, que passen 5 minuts i un el segueix tenint, potser que hem de fer alguna cosa ràpid. I un error típic és que la gent que té això i s'està infartant agafa el cotxe i ve cap a urgències. Això no s'ha de fer mai. Això no s'ha de fer mai perquè la gent que té un infart té molt risc de fer una arrítmia cardíaca. I aquestes arrítmies cardíaques fan que el cor de sobte es pari i un es mareja, perd el coneixement o fa una mort sobtada. Si això et passa conduint, a part de morir-te tu, mates algú altre, tens un accident i potser pot ser un mareig que tu recuperis i que si estàs en una situació com aquesta no puguis recuperar-te i no puguis fer res. L'ideal és que un es quedi quiet allà on està, ara que tenim gairebé tots mòbil, truquem al 112, ens preguntant què ens passa, tenim un dolor al pit i ens vindrà a veure una ambulància del SEM i ara això s'ha quedat encallat. Ens vindrà a veure una ambulància del SEM i bueno, tampoc havia de dir molt més d'aquella diapositiva, els segons, aquesta ja està, però passen ràpid, hi ha un moment que passen les diapositives. Llavors la idea és això, que hem d'avisar al 112 i que no anem nosaltres pels nostres propis medis. I ens venen a buscar. Què passa quan ens venen a buscar així? Doncs que vindrà un servei d'emergències mèdiques, ens preguntarà, ens mirarà, segons com estem, perdrà més o menys temps parlant amb nosaltres i farà un electrocardiograma. L'eina diagnòstica fonamental, a part dels símptomes, és l'electro. L'electro ens dona molta informació. A vegades l'electrocardiograma pot ser normal i que haguem fet una angina de pit petita, però normalment quan tenim un infart en l'electro ja ho veiem.
I per tant hem de fer un electro ràpid i si veiem que aquesta persona té un infart, es trasllada ràpidament a un centre que tingui com aquest per poder fer procediments. Llavors, quins procediments són aquests? Doncs si el problema és que se'ns ha embussat l'artèria i quan tenim un infart l'artèria està embussada del tot, s'ha format un coall, una placa s'ha trencat i aquell coall obstrueix totalment la tuberia. Llavors el cor es queixa i fa mal. Aquesta és la manera de queixar-se. Doncs què hem de fer? Destapar aquesta canyeria. Per destapar aquesta canyeria, el clàssic era fer servir fàrmacs, la fibrinolisi, això que tenim aquí a l'esquerra, i encara es fa algunes vegades, però jo diria que ara és com en un 10% dels casos, quan no podem arribar a temps a fer un cateterisme. Si estem molt lluny d'un lloc on es pugui fer un cateterisme urgent. Des de l'any 2009 tenim aquí a Catalunya el Codi Infart, és un programa en el qual tots els pacients de Catalunya han de ser atesos per un infart abans de 2 hores, amb la qual cosa, encara que visquis a Puigcerdà, doncs se t'ha de traslladar corrents a un centre on es pugui fer un cateterisme de manera urgent i destapar-te aquesta artèria. Amb la qual cosa els fàrmacs no els fem servir gaire, o els fem servir en un pacient que pensem que per problemes de trasllat no pot venir l'ambulància, hi ha un embús, hi ha el que sigui, no arribaràs, doncs s'administra aquest tractament fibrinolític que intenta desembussar l'artèria, però ja veuen que és eficaç en el 50% dels casos, però moltes vegades ens obre parcialment l'artèria i això ja fa que un es trobi millor, que el cor torni a rebre sang i que ja baixi molt el tamany de l'infart i que ens dona temps a arribar a fer el cateterisme. Però el cateterisme, com ja els he dit, és el tractament d'elecció i el que avui dia fem. I si vostès són de la zona d'aquí de l'Hospital Clínic i venen aquí amb un infart, els hi fem un cateterisme a l'hora que sigui. Llavors, aquest cateterisme consisteix en que es fica un catèter per una artèria, no per una vena, hem d'anar a una artèria perquè el que se'ns està estranyant és una artèria. Per una artèria que actualment s'acostuma a fer pel braç, però en alguns casos també per la cama, per l'artèria femoral o per l'artèria radial, i arribem fins al cor. Allà en el cor injectem una substància de contrast que porta ioda i amb radiografies aconseguim veure la pel·lícula de les nostres coronàries. Veiem com estan les artèries del nostre cor, confirmem que realment hi hagi una embussada, a vegades ens equivoquem i hem activat un codi infart que no era. Confirmem que hi hagi una artèria embussada i si està embussada la destapem. La destapem mecànicament. Amb aquest catèter porta dins plegat un baló i una malla que es diu un stent, és com una malla cilíndrica arrodonida, i el que fem és que a l'inflar aquest baló, l'estent queda expandit, queda obert i queda d'aquesta manera, de tal manera que la canyeria ja està oberta i ja ens torna a passar sang per aquí de manera normal. I això s'ha notat molt, com els he dit, amb això del codi infart. Sí que és important que consultem ràpid, perquè els temps, com hem dit, són molt importants. Si estem més temps amb el dolor, més múscul s'infarta, de tal manera que se sap que si un consulta a la primera hora es mor aproximadament un 30-40% del teixit que irriga aquella artèria, si passem 3 hores es mor el 65% del teixit i si triguem més de 3 hores pràcticament es mora tot el teixit miocàrdic que irriga aquella artèria. Tampoc és fatal si tenim un infart i no s'ha pogut destapar l'artèria perquè tenim altres artèries al cor i hem vist que teníem diverses branquetes, una al costat dret, una a l'esquerra i que totes es ramificaven. No sempre se'ns tapa una artèria grossa a l'inici, que se'ns tapa una branqueta del final i les altres ajuden, supleixen, intenten portar sang cap a aquella zona que està embussada. Llavors, des que tenim això del codi infart, ha canviat i com veuen, això indica els anys 2000 i en lila seria l'any 2011, doncs l'any 2011 fem molt poca fibrinòlisi i fem molta angioplàstia primària, molts cateterismes per destapar l'artèria. I això ha reduït la mortalitat per infart, de tal manera que l'any 2000 es morien el 12% dels infarts aguts de miocardi aquí a Catalunya i a l'any 2011 les dades que tenim recollides és que es moren un 3% d'aquests pacients. Per tant, això és molt important. Per tant, missatge, de nou,
dolor brusc al pit, nàusees, vòmits i sudoració que ens dura, que sembla una angina de pit i que no marxa en els primers minuts, truquem al 112. Això canvia una miqueta si un ja té una malaltia coronària coneguda, ja pren un tractament, sap el que és la nitroglicerina que es posa sota la llengua, doncs un ja pot actuar. Això parlem d'un primer dolor en un malalt que no ha tingut mai res prèviament. Si ja l'has tingut, doncs si el dolor et persisteix malgrat la nitroglicerina, sí que has d'anar corrent a consultar, però si amb la nitroglicerina se't passa, això ha quedat amb una angina de pit i no passa res. Què faran quan arribin a l'hospital a part de destapar-me l'artèria? Doncs si tens un infart de miocardi haurem d'ingressar. Haurem d'ingressar perquè, com a mínim, uns dies hem de vigilar l'evolució. Si fem arrítmies d'aquelles que hem dit que són dolentes i que ens poden aturar el cor a vegades pot patir una ruptura cardíaca, això és molt poc freqüent des que fem tanta angioplàstia primària, però està descrit, poden haver alteracions a les vàlvules, s'ha de fer un ecocardiograma, és a dir, que s'ha de posar un tractament farmacològic, que veuran que malgrat destapem l'artèria donem pastilles, això no ens ho podem perdre. Per tant, tota aquesta adequació del tractament, estudi de com ha afectat aquest infart i veure quina probabilitat de nous infarts tenim, s'estudia en aquest ingrés i prevenir complicacions. Si resulta que el que tenim és una angina de pit que quan arribem aquí ja es veu que no era un infart, que l'electro estava bé, que ens fan uns anàlisis en el que mirem uns marcadors que es diuen troponines. Si algú ha vingut algun cop amb això haurà sentit que li han dit com tens les troponines. Les troponines són uns marcadors que tenim a la sang que s'alteren quan el múscul pateix, quan aquest múscul pateix per un infart o per una angina de pit. Si és una angina de pit petita, les troponines no s'aixequen, vol dir que ens anirà prou bé, que tenim poc risc. Si les troponines estan molt altes, vol dir que estem davant d'una angina de més risc i que, per tant, potser hem de ser més agressius en el tractament i sí que l'hem de deixar ingressat en aquest malalt. És a dir, que depenent de les hores d'evolució de les primeres hores, veurem si l'angina de pit la donem d'alta, la deixem ingressada, la ingressem per fer proves, veure què podem fer. Llavors, com hem dit, a la malaltia coronària hem de fer diferents intervencions. Per una banda, podem destapar les artèries amb cateterismes, que és això de la intervenció coronària percutània. En alguns casos fem una cirurgia cardíaca, però a tothom hem de fer canvis sobre l'estil de vida i posar un tractament mèdic, que això vol dir posar pastilles. No hem de posar pastilles perquè sí, sinó que hem de posar aquelles que sabem que ens milloraran el pronòstic, que allarguen la supervivència, que ens disminueixen els símptomes i disminueixen la isquèmia d'aquest miocardi. Però diguem que independentment de que fem aquests dos punts aquí avall, el cateterisme o la cirurgia, el tractament mèdic farmacològic i els canvis de l'estil de vida els hem de fer o sí perquè és el que sabem que més millora el pronòstic dels pacients amb una cardiopatia isquèmica. Aquest tractament farmacològic, doncs, tampoc són tantes coses. En realitat, un fàrmac ja de fa molt temps que sabem que millora la supervivència dels pacients amb angina o infart és l'aspirina, l'àcid acetil salicílic, que no el donem a les dosis habituals de quan un té mal de cap, sinó que el donem amb unes dosis baixetes, perquè sabem que donar-lo a dosis baixes ja ens protegeix pel cor i en canvi no ens dona risc d'hemorràgies i d'altres complicacions greus que pot donar l'aspirina a dosis més altes. Normalment donem la dosi de 100 mil·lígrams. Si has tingut un infart i portes un estent, també es posa algun altre antiagregant més. No entraré a explicar-los perquè és més complicat ja. Als pacients ingressats se'ls acostuma a posar tractament anticoagulant, però no posem el clàssic síndrom, que potser és el que més coneixen, no el donem amb els pacients amb cardiopatia isquèmica, a no sigui que tinguin alguna altra cosa més que ens ho motivi, però per la cardiopatia isquèmica en si no és necessari. Després tenim el tractament amb beta-blocadors o beta-bloquejants, que també és una altra pastilla que sabem que millora la supervivència en els malalts amb un infart, disminueix el risc d'arrítmies, fa que aquesta cicatriu que se'ns ha fet al cor no es vagi dilatant i que no faci que el cor se't posi gran i que perdi força, i les estatines. Les estatines són les pastilles que baixen el colesterol, però a més de baixar el colesterol, com ja hem vist que la causa de tot això la tenia aquella hamburguesa que hem vist
a l'inici, aquell colesterol i aquell greix que teníem allà. Doncs encara que el tinguem normal, l'hem de baixar més. Hem de donar sempre una estatina a algú que ha fet una angina de pit o un infart. I aquesta estatina, el que farà a part de baixar el colesterol, s'ha vist que sobretot algunes d'elles tenen la capacitat d'estabilitzar aquestes plaques de colesterol, evitar que es trenquin. I llavors, per tant, sobretot el primer any, donem pastilles pel colesterol a dosis altes, encara que tinguem un colesterol que no semblava que fos tan alt inicialment. Com ja hem dit, si tenim un infart de miocardi hem de destapar l'artèria, però què passa amb l'angina inestable o els infarts incomplets? Doncs hem d'estratificar el risc. Aquesta estratificació del risc la fem amb proves. Normalment podem fer una prova d'esforç, podem fer un ecocardiograma i segons això valorar si acabem fent el cateterisme. És a dir, tenir una angina de pit no vol dir que no t'hagin de fer el cateterisme, però en situacions especials, perquè un cateterisme també té els seus riscos i no s'ha de fer perquè sí, per mirar com estan les artèries. Llavors, a qui revascularitzem aquestes artèries llavors? Doncs en els malalts amb un infart o en els malalts en el que amb una angina de pit inestable o un infart incomplet, una d'aquestes síndromes coronàries agudes, hem estratificat el risc amb les proves i ens han dit sí, té un risc alt de que repeteixi o que faci un infart més gran, hem de destapar aquesta artèria o mirar-les com les té. A vegades ens portem sorpreses, pensem que tenim artèries embossades i després ens trobem una altra cosa quan fem el cateterisme. O sigui que el cateterisme ens val per diagnòstic, per veure com estan les coronàries, que això sempre té un factor pronòstic, i per a tractament. Un cop estem allà, si tenim una artèria embossada, la majoria de casos podem entrar amb el mateix catèter i destapar aquella artèria. Això és la figureta aquesta que els he ensenyat abans. Quan fem un bypass? Normalment el bypass coronari o la cirurgia cardíaca coronària, de revascularització coronària, es fa en aquells pacients que tenen una malaltia coronària que és més extensa. És a dir, quan l'angioplàstia no pot arreglar-ho tot, a vegades tenim lesions a totes les artèries del cor i a diferents nivells. Doncs llavors no podem anar posant molles a tot arreu perquè ens podem acabar rebentant l'artèria. No és factible fer-ho d'aquesta manera. Llavors hem de implantar un bypass. El problema de fer el bypass és que sí que en el moment de fer la cirurgia té més risc que no pas fer un cateterisme. És una cirurgia, com tots coneixen, a cor obert, amb una anestèsia general, s'ha d'obrir el pit, l'esternó per la meitat i per tant sempre fa més por. Però quan és necessari s'ha de fer i millora molt la supervivència en els malalts que està indicada. Aquí tenen unes fotos del que seria un cateterisme, una angioplàstia coronària, podria ser d'un malalt que ha vingut amb un infart. Veuen que això té molt aspecte com de quiròfan, tot i així estaran desperts. Si algun dia se'ls ha fet un cateterisme, ja ho sabran, quan es fa un cateterisme cardíac es fa amb el malalt despert amb anestèsia local, allà on et punxen, que és el que fa mal. Sembla molt aparatós, però la majoria de malalts fins i tot miren la tele de veure què és el que els hi estan destapant i com ho fan. O sigui que és una cosa que potser espanta més del que en realitat després és. Hi ha casos per tot. Aquí veuen com estan punxant una artèria amb un catèter tan fi. Aquest catèter tan fi és el que després per aquí ens passaran aquell baló amb aquell estent, imaginin-se. O sigui, tot això que veiem tan gran, en realitat ho fem amb una cosa tan petita com aquesta. I quan fem les fotos i mirem les coronàries, les veiem d'aquest aspecte. Aquelles coronàries que veiem dibuixades en aquell primer dibuix, doncs aquí les tenim. El tronc comú, la descendent anterior, l'artèria circunflexa i si anéssim cap a l'altra banda aniríem a buscar l'artèria coronària dreta. La cirurgia de bypass coronari, doncs diguem-ne que ja veuen que hi ha més gent al quiròfan, per tant sembla una cosa que és més important, és més agressiva, el malalt aquí està totalment dormit i intubat, i se li ha de fer un tall com aquest. S'ha d'obrir l'esternó per la meitat, la pell i l'esternó, perquè a sota trobem el cor. I el que es fa és fer un bypass. Què és un bypass? És a dir, és saltar l'obstacle. Si tu tens un obstacle en aquesta artèria, la tens tapada per aquí, doncs hem de fer-li arribar sang seguint un altre camí. Què fem? Agafem l'artèria aorta que tenim bé
i portem sang amb una artèria mamària esquerra, per exemple, cap a la descendent anterior, o agafem una vena safena de la cama, la típica que ens treuen quan tenim varius, i la portem aquí i fem un bypass amb vena safena, és a dir, que són bypassos que podem fer amb artèries que ja tenim o amb venes que ja tenim. Les venes normalment les traiem de les cames i les posem aquí en el pit, de tal manera que fem una nova tuberia que està bé i que ens porta la sang allà on no arriba l'altra. O sigui, la solució és molt bona, és més completa poder que el cateterisme, però diguem-ne que tot té els seus riscos i beneficis i cada cas s'ha d'individualitzar i veure què és el que està indicat fer-hi. El pronòstic de la cardiopatia isquèmica és molt variable. Depèn de l'extensió del múscul danyat. Quan hem tingut un infart, no és el mateix, ja entendran, si tens un infart petit que si tens un infart molt extens que t'ocupa, que s'ha portat 2/3 parts del cor. La majoria dels pacients, però, poden tornar a fer una vida normal. Alguns, per això, queden amb una esperança de vida una mica reduïda o bastant reduïda i el que més modifica el pronòstic és el bon o el mal control dels factors de risc cardiovascular, que és el que anomenem els metges les mesures de prevenció secundària. Prevenció primària és quan encara no has tingut res del cor, hem de tractar el colesterol, la tensió, el sucre, perquè no ho tinguis. Un cop ja ho has tingut, hem de fer prevenció secundària, tractar-lo perquè no ho tornis a tenir de nou, que no tornis a tenir un nou infart, que no tornis a fer angina. I aquí ja hem dit que és molt important canvis d'estil de vida i control dels factors de risc cardiovascular. Aquests són els factors de risc cardiovascular. L'edat, com més grans, més arteriosclerosi. Aquesta no la podem canviar. El gènere, és a dir, si ets home o ets dona. Els homes normalment tenen més cardiopatia isquèmica, però tinc una diapositiva al final que parlaré de les dones, perquè les dones quan tenim cardiopatia isquèmica la tenim pitjor, més greu i ens morim més. Per tant, hem d'estar més atentes. I l'herència, la genètica, el que heredem de la nostra família, els nostres pares, dels nostres avis, això tampoc ho podem modificar. És a dir, avui dia no podem canviar aquestes coses i aquests factors de risc són els que tenim. Però sobre aquests que estan en vermell sí que podem actuar. La pressió arterial alta, el colesterol elevat, l'obesitat i el sobrepès, el sucre alt, el sedentarisme o falta d'exercici, el tabac, l'estrès, aquests són modificables i per això hem de fer exercici físic, tenir una bona educació higienico-dietètica i fer una dieta sana. Comencem pel tabac. El tabac sabem que augmenta el risc de malaltia cardiovascular per 3 vegades, és a dir, si ets fumador tens 3 vegades més risc de tenir problemes cardiovasculars. Cardiovasculars vol dir no només el cor, vol dir cardio i vascular. Pot ser una embòlia al cervell, pot ser una embòlia, un problema arterial en una extremitat, que no se t'irrigui bé una cama i que se't quedi necrosada, que se't quedi dificultada per la seva mobilització. Si som fumadors, tenim un 50% més de probabilitats de morir-nos a nivell cardiovascular. O sigui, no és només que ens dona més malaltia, sinó que també ens mata més per causa cardiovascular. I si tenim un infart i a sobre seguim fumant, sabem que aquests pacients tenen 4 vegades més probabilitats de tenir més nous episodis d'infart i d'angina de pit. Per tant, ja veieu que això és molt important, que el tabac s'ha de parar. Si no has tingut cap infart, atura-ho, però si l'has tingut, encara amb més motiu. Quins beneficis dona deixar de fumar? Estic parlant només a nivell cardiovascular, n'hi ha uns quants més, sobretot la butxaca. Deixar de fumar disminueix el risc el primer any a un 50%, és a dir, si fumaves però ara deixes de fumar, a partir d'ara, el primer any, només per haver deixat de fumar, ja tens un 50% menys de risc que el que tenies l'any previ, tot i ser més vell. I al cap de 5 o 15 anys d'haver deixat de fumar, això és variable, depèn de les persones, s'acaba igualant el risc als dels no fumadors. Per tant, com a mínim, si hem fumat fa uns anys, si fem l'intent de deixar-ho ràpid, al cap d'uns anys el risc cardiovascular que ens ha motivat desapareixerà. Per tant, sempre és bo deixar-ho, més val tard que mai, diuen. Llavors, a part del problema sobre el cor, ja saben que també el tabac fa altres problemes, dona càncer, dona malalties bronquials, dona
la malaltia pulmonar obstructiva crònica, i augmenta la tensió arterial. El tabac no només augmenta la tensió arterial, sinó que veuran que dona moltes altres alteracions. Actua a nivell del cor per dues vies, una per la nicotina, que això ja és molt conegut que és molt tòxic, i després perquè quan un fuma se'ns genera a la sang una substància que es diu el monòxid de carboni, que això intoxica, sabent que hi ha intoxicacions per monòxid de carboni, per les estufes i tal, doncs quan fumem nosaltres generem monòxid de carboni, ens estem cremant per dins, ens intoxiquem. De tal manera que la nicotina, què és el que fa? Estimula la secreció d'unes hormones que es diuen adrenalina i noradrenalina. Això el que fa és que puja la tensió arterial i dona taquicàrdia, puja la freqüència cardíaca. A més, ens danya l'endoteli. Si recorden, l'endoteli era aquella capa més interna que tenia l'artèria i que era la primera que es danyava i allà començava a ficar-s'hi el colesterol i començava a créixer la placa. També produeix un espasme de la coronària. Les artèries tenen múscul i això fa que a vegades no tenim una obstrucció per dins, sinó que se'ns escanya. Aquest múscul es tanca perquè fa com un espasme i queda tancat. I això el tabac també ho pot provocar. Altera la coagulació de la sang, per tant, es formen més coalls, que ja hem vist que és un punt important en la síndrome coronària aguda i a l'infart, i augmenta el colesterol dolent, que es diu LDL, normalment els anàlisis ho veuen així, que vol dir el colesterol de baixa densitat, després parlarem del colesterol. Augmenta els triglicèrids i ens baixa el colesterol bo, o sigui que fa tot un munt de coses dolentes a nivell dels lípids. I el monòxid de carboni el que fa és que allà on hi ha oxigen el desplaça i s'hi fica el monòxid de carboni. Per tant, fa que arribi menys oxigen en aquest múscul cardíac, fa que les plaquetes s'enganxin més, de nou més coalls, i fa que hi hagi més colesterol dolent. Per tant, tots els efectes que hem vist aquests són molt perjudicials i estan molt relacionats amb el que hem vist que motivava la cardiopatia isquèmica. Per contra, què podem fer per menjar sa? Una dieta sana. Què és el que podem menjar millor i que ens pugui sentar bé pel nostre sistema cardiovascular? Doncs la fruita i verdura, els llegums, oli d'oliva, els cereals i les pastes, carn d'au i el peix. El peix sempre es diu el peix blau, però qualsevol tipus de peix en general acostuma a tenir molt aport proteic amb poc greix, i per tant sempre és més beneficiós que no pas les carns vermelles. Què és el que hem de reduir? És a dir, no és prohibit al 100%, però sí que ho hem de reduir tot el que puguem. Doncs la llet sencera i els seus derivats, els formatges, iogurts i tal, sencers, hem de prendre'ls desnatats. Els greixos animals, tots els embotits, totes aquelles substàncies que vinguin envasades, totes les llaunes, tot això porta moltes substàncies greixoses i molta sal. Els postres, que aquí tenen un gelat que ara ens vindria tant de gust, doncs això porta molt de greix, a part de sucre. Els rovells de l'ou s'han de prendre, però s'han de limitar, un parell d'ous a la setmana, només. I l'excés d'alcohol. L'excés d'alcohol també cal reduir-ho. Aquí els he posat l'únic treball d'així de recerca que poso, però crec que era important per mostrar-los gràficament què fa la dieta mediterrània. Això és un treball publicat per un grup espanyol i que el lidera el doctor Ramon Estruch, que és un professor de medicina interna d'aquesta casa i que va estar publicat en una revista molt coneguda a nivell internacional sobre medicina, i el que es va fer és que pacients que tenien factors de risc cardiovascular però que no havien tingut mai cap infart, però gent amb obesitat, amb hipertensió, amb colesterol, amb sucre, etc., se'ls va posar a fer una dieta especial, una dieta mediterrània, i se'ls donava més fruits secs i oli d'oliva. I es va veure que aquests pacients tenien un 30% menys de probabilitat de patir un infart, un ictus o una mort a causa cardiovascular. Per tant, veuen que només aquesta mesura tan senzilla com et pot disminuir el risc cardiovascular. Això era un anunci una mica gràfic també, tret d'una publicació de fa 4 o 6 anys, del 2008, en el que es veia que ja des de petits ja mengem malament. Els nostres fills i els nostres nets
ja no els eduquem bé perquè tampoc no els ensenyem a menjar. Això és una enquesta feta en un col·legi i es va veure, als nens se'ls va posar a fer una amanida i fruita i a veure què menjaven. I llavors només hi havia un 9% que es menjaven tot el plat d'amanida, però n'hi havia un que treia el tomàquet, l'altre treia la pastanaga, l'altre ho treia tot. És a dir, que hi havia molts nens que ja no mengen fruites i verdures. Per tant, aquests nens en el futur tindran més risc cardiovascular. I com hem de preparar els menjars? Doncs és important cuinar la carn neta, sense pell ni greixos. Menjar la carn sense tot aquest envoltori, diguem. Preparar els aliments sobretot a la planxa, al forn, al vapor, al papillot, són les mesures més sanes. No afegir greixos als animals a les llegums, és a dir, el típic xoriç que es posa allà amb les mongetes, doncs és el que ens perjudica, mengem mongetes però sense el xoriç. Hem de fer els guisats en cru sense sofregits, és a dir, evitar totes les salses que fem. Utilitzar per amanir espècies, oli, llimona o vinagre en comptes de sal. Si no tenim malalties que ho desaconsellin, una cosa bona, podem prendre un got de vi amb el menjar. I evitar l'accés de fregits, arrebossats, menjars precuinats, enllaunats, cubets de brou, la sal. I el tercer punt, l'exercici físic, una altra mesura que podem fer per prevenir malaltia cardiovascular. L'exercici físic és bo per molts aspectes, com veuen aquí, a part dels factors de risc, doncs també millora l'autoestima, disminueix l'estrès, treu el mal d'esquena, ajuda a deixar de fumar, perquè et distreus, mentre vas corrent rarament pots anar fumant, vull dir que interfereix a diferents nivells. Però què fa sobre el cor i els pulmons? Doncs d'entrada el que fa l'exercici és que fa que tinguem més batecs cardíacs per minut i que el cor bombegi més sang per minut, llavors. Alhora fa que els pulmons també augmentin el nombre de respiracions per minut i ens arribi més oxigen a la sang per portar sang a tots els teixits que estan treballant en aquell moment. I això es fa de manera més regular, de tal manera que aquest sistema cardiovascular s'acostuma a dilatar-se quan necessiten els músculs i a reduir-se o estalviar quan no fa falta. Diguem-ne que fem el teixit cardiovascular més elàstic i això és molt beneficiós en l'arteriosclerosi. En l'arteriosclerosi ja imaginaran que aquelles artèries que tenim plenes de colesterol ben embossades, si les tornem una mica més elàstiques, passarà millor la sang que si les tenim rígides. L'entrenament físic redueix les necessitats d'oxigen i redueix el treball del cor. I a més té efectes bons sobre el calci i redueix l'osteoporosi. A nivell del cor, de la cardiopatia isquèmica, què fa? Doncs com millora la funció endotelial. L'endoteli, que hem dit aquella capa que és la primera que es danya, doncs diguem-ne que l'exercici físic s'ha demostrat que pot millorar la funció d'aquest endoteli perquè no es danyi i que no comenci a haver una inflamació, una reparació i dipòsit de colesterol. Disminueix la formació d'aquesta placa de colesterol, augmenta el nombre de col·laterals, és a dir, que fa que tinguem com uns bypassos naturals. Ja els he dit que quan se'ns embossa una artèria tenim altres que poden suplir la funció. Doncs l'exercici físic fa que tinguem més col·laterals. I també disminueix el risc de trombosi, és a dir, fa l'oposat que fa el tabac. L'exercici ens fa l'oposat del que veiem tot el perjudicial que feia el tabac. Ara, quins exercicis hem de fer? Doncs no tots són bons. Fonamentalment, els esports violents, tirar-se des de dalt d'un pont, potser amb un malalt amb cardiopatia isquèmica no és el més recomanable, però tampoc ho és carregar pesos. Hi ha gent que l'agrada fer peses, però les peses no són gens bones pel malalt amb malaltia cardiovascular, ni tampoc per prevenir-la. Tendeix a augmentar la pressió arterial i fa que hi hagi més sobrecàrrega sobre el cor. Quins són els més recomanables, per contra? Doncs tots els exercicis dinàmics, aeròbics, que impliquin moviment. El més senzill, anar a caminar, després anar a córrer o fer jogging, anar en bicicleta, nedar, aquests són els més recomanables. O el golf, és menys intens, però també un camina, s'ajup, s'aixeca i és molt dinàmic i molt aeròbic. I quant de temps hem de fer això? Doncs entre 30 i 60 minuts al dia. Tampoc és tant de temps. Hem de mirar, de buscar d'on traiem aquest temps
per fer-lo i proposar-nos fer-ho i fer-ho d'una manera sistemàtica. Anar a caminar un dia 2 hores no val de res, arribarem rebentats, cansats i no ho tornarem a fer mai més. Hem de fer exercici de manera periòdica, progressiva i que anem cada dia adaptant-nos, entrenant-nos, això és l'entrenament, aconseguint que el nostre cos respongui millor a l'exercici i ens trobarem molt millor i acabem obtenint aquest benefici cardiovascular que diem. Fins i tot malalts amb un infart, a partir del mes d'haver patit l'infart, els recomanem que ja facin aquests 30-60 minuts d'exercici diari. Ara tractarem una miqueta aquests factors de risc que hem dit que tenim, la hipertensió, el colesterol i el sucre. Com hem dit, el cor, aquí està representat d'una manera la circulació de la sang, de nou les artèries en vermell, les venes en blau i aquest cor. Doncs el cor dona sang i quan es contrau fa que aquesta sang circuli per les venes, creant una pressió. Quan tenim el cor treballant contraient-se, tenim la pressió màxima o sistòlica, que diem els metges, i quan el cor en aquell moment està més relaxat, tenim la pressió mínima o diastòlica. I aquestes artèries es poden dilatar o contraure segons les necessitats. Quan aquestes artèries perden la capacitat de dilatar-se, augmenta aquesta tensió d'aquesta artèria. I hi ha coses que les alteren. Si estem enfadats i nerviosos i preocupats, doncs la pressió arterial ens pot pujar, mentre que si estem tranquils, relaxats i dormint, la tensió arterial ens acostuma a baixar. És a dir, que és una cosa molt dinàmica que ens pot variar en pocs minuts. Com veuen aquí, representat no és el mateix anar amb una tensió arterial normaleta, que seria aquesta de 12/8, els metges sempre li afegim un 0 més, diem 120/80, perquè en realitat la pressió real és aquesta, 120/80, però la simplifiquem en 12/8. I aquesta dona, per exemple, a 12/8 de tensió pot anar a caminar i córrer més tranquil·la, mentre que el que té xifres més altes de 14 i de 9, diguem que amb aquesta hipertensió pel seu cor és com si tingués una sobrecàrrega i es cansarà molt més i tolerarà pitjor aquest exercici. La pressió alta no danya només el cor i a les artèries, sinó que danya els ronyons, a la retina i al cervell. Quines són les causes? L'obesitat, falta d'exercici, la sal, el tabac i l'herència, el que heredem dels nostres pares i avis. Quin és el tractament? Doncs perdre pes, fer exercici, abandonar el tabac, l'alcohol, els greixos, l'estrès i sobretot la sal. Per la tensió alta el més important és treure la sal. I a part d'aquestes mesures, anar-se controlant periòdicament la tensió i quan ens ho indiqui el metge prendre fàrmacs. Què és el colesterol? El colesterol a vegades no ho sabem, però el colesterol és necessari per viure. És una substància que hem de tenir tots en el nostre organisme perquè forma part de les hormones, perquè forma part de les parets de les cèl·lules i l'hem de tenir. Sense ell no podrem viure, és a dir, no podem tenir colesterol zero, n'hem de tenir de colesterol. D'on ve? Una part del que mengem i una altra part del fetge que el sintetitza i el produeix. Quan aquest colesterol s'acumula és quan és dolent. Llavors el problema és que s'acumula a les artèries de la sang. Per on circula la sang, si tenim molt colesterol, es va depositant per allà on passa i va quedant per les parets d'aquelles artèries. El colesterol dolent, aquest que dèiem de baixa densitat o LDL, és aquest que està dins de les artèries i que ens les danya, el que s'acumula allà, i és el que hem de mirar de baixar. El colesterol bo, o el d'alta densitat, o aquest HDL, és el que ens ajuda a netejar aquest colesterol dolent, el porta cap al fetge i fa que s'elimini de l'organisme. Per tant, per això és que en els anàlisis veuen que sempre els parlem d'un colesterol bo i d'un colesterol dolent. El colesterol dolent és bo tenir-lo baix, perquè és el que se'ns pagarà a les artèries, i el colesterol bo és bo tenir-lo alt, perquè és el que ens ajuda a eliminar l'organisme del colesterol dolent. Les causes, de nou, l'herència familiar, l'edat, que no podem modificar, però altres sobre les que sí que podem actuar, l'obesitat, la falta d'exercici, menjar rics en greixos animals. Què hem de fer? Perdre pes, dieta pobra en greixos, fer exercici i prendre medicines quan el metge ens ho recomani. El sucre es produeix quan augmenta la glucosa a la sang. Tot això ho faig molt sintètic perquè l'objectiu era parlar del cor. Llavors no explicarem avui tota la diabetis, però sí que donar-los uns detalls perquè ja saben que estan molt relacionades.
Quan augmenta el sucre en sang, el pàncreas, que és aquesta figura d'aquí, s'ha d'encarregar d'alliberar insulina per agafar aquest sucre de la sang, treure'l de la sang i emmagatzemar-lo en els teixits perquè quan haguem de córrer i els músculs ens demanin glucosa, se la puguin portar. Ara, si aquesta glucosa la tenim en excés i es queda circulant a la sang, ens fa el mateix que el colesterol, que també ens danya les artèries, les embossa. Doncs llavors, els pacients diabètics que no poden secretar prou insulina o que aquesta insulina no arriba a fer l'efecte en guardar la glucosa dins dels teixits, doncs és quan tenim una diabetis, perquè se'ns queda tota la glucosa circulant per la sang. A curt termini, la diabetis dona uns símptomes que són bastant característics, com la set, augment de la gana, pèrdua de pes, moltes ganes de fer pipí, molt cansament, però a llarg termini ens genera dany molt similar al que fa la hipertensió, sobre el cervell, sobre la retina, sobre el cor, sobre els ronyons i sobre les artèries, sempre danyant el sistema cardiovascular. Les causes, de nou, la genètica, l'obesitat, l'edat avançada, com tractar-les? Doncs la dieta. Sabem que la dieta i l'exercici són els dos punts claus per tractar la diabetis. En la diabetis és molt important tenir uns horaris, fer uns horaris pels menjars, idealment 5 àpats al dia és el recomanable. No fer 2 menjars molt abundats i molt separats, sinó fer petits àpats ben repartits al llarg del dia perquè no tinguem gana i després no ens fem un atracón de menjar. És això el més important. I, de nou, no fumar. Ja veuen que els factors de risc estan tots entre ells una mica interrelacionats i que el que podem fer nosaltres, que és la dieta, deixar de fumar i l'exercici, ajuda a tractar tots ells. La diabetis es tracta a vegades amb pastilles i a vegades amb insulina, a part d'aquestes mesures, i ens queda bàsicament ja l'obesitat. Ja saben que l'obesitat és un problema molt freqüent, que afecta fins i tot als nens en edat infantil i que cada cop està més en augment. Cada cop ens assemblem més en els americans i ens fem més obesos. Això genera molta malaltia cardiovascular. El cor, quan un pesa més, he posat aquestes peses, imaginin-se, quan estem obesos, és com si haguéssim de portar 20 quilos més. Doncs si tu has de portar la compra amb 20 quilos més, et canses, et fatigues i t'ofegues i et falta l'aire. Doncs això és el que li passa a una persona obesa, que porta quilos de més a sobre i això es paga. S'associa a pressió alta i a colesterol elevat i potència al sedentarisme, a la falta d'exercici. Si tu estàs gras et mous menys per això, perquè et costa més, acabes més assegut i això genera més obesitat. Està relacionat amb mals hàbits alimentaris i amb estils de vida inadequat. Per tractar-lo, exercici i dieta. I ja crec que és l'última diapositiva i després un parell de conclusions. Les dones i la cardiopatia isquèmica. Les dones, com ja els he dit abans, som una mica diferents en diverses coses i en això del cor som una mica peculiars. Diguem-ne que fins que arribem, quan som més joves, fins a arribar a la menopausa, les dones estem protegides per les hormones femenines, que són protectores a nivell cardiovascular. Quan arriba la menopausa, al perdre aquestes hormones protectores, ens igualem en el risc, al igual que els homes. I si a sobre tenim estils de vida que estem modificant, les dones joves cada cop fumen més, també es cuiden menys, igual treballen més, estan més preocupats per altres coses i el que està passant és que les dones s'estan començant a igualar el risc als homes. La imatge típica que tenim d'un home que és el que té l'infart, doncs això en veiem molt, cada cop més freqüent en dones i en edat més precoç. Per tant, ens hem de cuidar molt. Com a conclusions, per tant, podríem dir que l'angina de pit i l'infart són dues manifestacions del que anomenem la cardiopatia isquèmica, que la causa fonamental és l'arteriosclerosi, que quan tenim una angina de pit hem d'actuar ràpid i ja els he dit les pautes, però sobretot trucar al 112, que els segons compten, seguint el lema que diuen, però que és real, que el principal tractament és la prevenció i que per això hem d'actuar canviant el nostre estil de vida, no fumar, dieta sana i exercici, i fent un bon control dels factors de risc cardiovascular, de la pressió alta, del colesterol, del sucre i de l'obesitat. I això és tot el que els volia explicar. Moltes gràcies.